Ara, Roger Torrent dona la paraula a Sergi Sabrià. Les intervencions són de 15 minuts en aquest ple que s'ha transmutat d'un ple d'investidura a un ple de posicionament polític sobre la situació actual per part dels grups parlamentaris. El Partit Popular ha marxat. Els seus 4 diputats han marxat tan bon punt ha començat aquest ple. I ara sentirem Sergi Sabrià, d'Esquerra Republicana. Honorable president, diputats, diputades, ciutadans, el dia d'ahir, el 23 de març, durarà anys i anys. La dignitat mostrada ahir pels nostres companys i companyes els acompanyarà per sempre més, i el nostre agraïment per ells serà etern. Però la vergonya perseguirà aquells que es creuen cofois que estan guanyant, aliens al sofriment personal de moltes persones justes i bones, i també aquells que callen, indiferents. Els torturarà durant anys una pregunta: què feien vostès davant aquesta monstruositat? La democràcia a l'Estat espanyol ha quedat definitivament suspesa i no hi ha espais possibles per l'equidistància. Tots, absolutament tots, estem en perill davant d'un estat completament fora de control que persegueix embogit qualsevol tipus de dissidència. Fa temps que els fonaments de l'Estat espanyol trontollaven. Havien donat incomptables símptomes de fatiga i l'Estat s'ha mantingut sord davant del clam de milers i milers de catalans, de milers i milers de persones als carrers i a les urnes, i no només a Catalunya, sinó també als pobles d'Espanya. Ara això s'ha trencat definitivament. L'edifici que molta gent de bona fe havia intentat construir des de l'any 78 està tocat de mort, s'esfondra. L'Estat de dret ha fet fallida. L'Estat espanyol ha entrat en una etapa definitiva de descomposició. El dia d'ahir els perseguirà durant anys. No deixarem que caigui mai, mai en l'oblit. Catalunya ha dit prou. Cal triar o l'Estat o la democràcia. I nosaltres estarem sempre, sempre al costat de la democràcia. Ahir l'Estat espanyol no va destrossar l'independentisme. Ahir l'Estat espanyol no va acabar amb un moviment polític com volien. Ahir l'Estat espanyol va signar la seva pròpia sentència i es va infligir un cop del qual no es podrà recuperar. Ahir l'Estat va fer més inevitable el triomf de la democràcia, amb el seu abús de poder, amb l'arbitrarietat, la prostitució del sistema judicial i dels pilars bàsics de la democràcia. L'Estat s'està destruint a si mateix a poc, però de manera irreversible i sense pudor, davant la mirada horroritzada de tots els demòcrates. El poble català ha dit prou, Catalunya ha dit prou, i els demòcrates espanyols ho han de dir també, i ho han de fer ja, ho han de fer ràpid i ho han de fer clar, perquè ells seran els següents. L'Estat se'ls està desfent a les mans i quan se n'adonin serà massa tard. Ahir 5 furgonetes carregades de dignitat van viatjar en cotxe a Madrid i una a l'exili. Ahir l'Estat espanyol no va empresonar 5 bones persones. Ahir va empresonar 2 milions de catalans i ens van escopir a la cara. Ens volen robar la dignitat, ens volen fer mal i ens fan mal. Destrossant famílies, destrossant bones persones, ens fan mal i no ens n'amaguem. Ens vam indignar, estem indignats i vam plorar. Vam acomiadar-nos una altra vegada de persones justes que ens estimem i que són orgullosament culpables, culpables d'obeir el mandat democràtic dels seus conciutadans. Però aquest dolor immens no ens fa baixar el cap, ni ens farà rendir, com no ho faran les porres del senyor Millo d'ahir a la nit, les porres del 155, els Mossos sense identificació manats per la delegació del govern. Ningú ens farà oblidar els nostres principis. Principis, una paraula que molts no coneixen. Principis que són l'espina dorsal de la nostra activitat política. Uns principis republicans que ens sostenen, ens defineixen i que no caiguin en cap mena de dubte, ens sobreviuran. Uns principis republicans dels que ahir molts dels nostres companys en van ser el millor testimoni. I ahir no van aconseguir que renunciéssim als nostres anhels. Aquest dolor que sentim no ens fa deixar de lluitar cada dia per construir un país millor per tothom.
no ens fa renunciar a ajudar aquells que més ho necessiten. No ens fa oblidar que la nostra prioritat és sempre, sempre el bé comú i no ens fa renunciar a la República ni als seus valors. A cada intent perden. Transformarem tot aquest dolor, aquesta ràbia, en més força i en més convenciment. A cada intent ens perden una mica més. A cada intent d'humiliar-nos i destruir en perden uns quants més. I perdran. Ens perdran. Per sempre. Aquests que ens parlen de legalitat i estat de dret, els que ens donen lliçons de justícia i constitucionalitat, els volem recordar Urdangarín, Bárcenas, Rato, Granados, Matas, Camps, Costa, Rita Barberà, Correa, El Bigotes. Mentre Oriol Junqueras, Forn, Sánchez, Cuixart, mentre Carme Forcadell, Dolors Bassa, Raül Romeva, Jordi Turull i Josep Rull són a la presó, mentre fan el ridícul internacional perseguint Carles Puigdemont, Meritxell Serret, Toni Comín, Lluís Puig, Clara Ponsatí, Anna Gabriel i Marta Rovira, mentre tots ells representen la dignitat d'un país que està dempeus, vostès no han sigut capaços de trobar M. Rajoy. Avui, les bones persones són a la presó i a l'exili, i els seus lladres campen pel carrer. Han viscut instal·lats en un sentiment d'impunitat que s'ha acabat. Nosaltres sabem que Catalunya no és perfecta. Sabem que hem patit la xacra de la corrupció, però saben què? Que mentre nosaltres volem un país millor, que mentre nosaltres volem que les coses canviïn, vostès volen que tot es quedi igual. Vostès volen seguir saquejant l'Estat i posant-lo al servei dels seus vicis privats. Mentre nosaltres volem una república neta i pròspera, vostès volen preservar una monarquia corrupta que beneficia sempre els mateixos. I saben quin és el seu problema? Que la nostra república destapa totes les seves vergonyes i que no podran mai acceptar el nostre clam democràtic. Ahir vam rebre un cop molt dur, molt dur. Ahir vam patir, ens vam enrabiar, vam plorar, ens vam indignar, vam sentir la fred de l'exili i el dolor de la cel·la. Ahir vam patir pels nostres companys, per les seves famílies, pels seus fills, i tenim tot el dret a fer-ho, tot el dret. Però ens hem d'aixecar ràpid, aixecar-nos per sumar, per teixir, per lluitar, per guanyar, per tombar aquest estat antidemocràtic entre tots, per construir un futur on hi càpiga tothom. Hem de construir, i ho farem fins i tot amb els botxins de la democràcia, com ens va ensenyar Nelson Mandela. Avui alguns diputats baixen la cara quan els mirem. Costa pair tanta injustícia i tanta vergonya. Alguns, no pas vostès, fins i tot ens han enviat missatges que agraïm. Avergonyits. Costa assumir que aquest és el seu estat i els costa d'assumir que aquest estat no canviarà. Per nosaltres i per molta gent fa molt temps que va deixar de ser-ho. Per alguns fa molts anys. Per alguns simplement va deixar de ser-ho el 20 de setembre. O per altres ho deixava de ser una mica a cada cop de porra de l'1 d'octubre. Per d'altres, el 3 d'octubre, quan una institució arcaica i autoexclosa de Catalunya ens va dirigir les seves paraules amenaçadores. O amb el 155, o el 2 de novembre. I per d'altres, va deixar de ser el seu estat ahir. L'estat espanyol ja no podrà ser mai més el dels catalans. Mai més. La manera com tracta un estat els seus ciutadans és la mostra de com és aquest estat. Aquest és el millor exemple de que no hi ha futur, no hi ha futur dins el regne d'Espanya. Avui ataquen a tots els independentistes perquè són l'alternativa a l'statu quo. Són l'opció de canvi, i el canvi és la fi dels privilegis i el final d'aquells que han manat sempre. Però no només els molesta que el republicanisme creixi i que sigui majoritari a la societat catalana. Els molesta l'oposició, els molesten els tuits, els molesten les exposicions, els molesten les lletres de les cançons, els llibres, les titelles, els colors, els llaços. Els molesten els clams de les dones, les queixes dels pensionistes i les urnes. Els molesten les urnes quan el seu resultat no és el que vostès volen. Doncs disculpin les molèsties, però estem treballant per fer un món millor.
Moltes gràcies, però malgrat vostès, seguirem treballant per fer un món millor. L'Estat a Catalunya no ataca només els independentistes. L'aplicació del 155 castiga a tots els ciutadans. Els ciutadans, pel simple fet de ser-ho, siguin independentistes o no ho siguin. L'aplicació responsable d'aquest 155 posa en perill els nostres serveis públics i el nostre ja avui malmès estat del benestar. Aznar presumia que abans es trencaria Catalunya que Espanya. I els seus cadells es pensen que se n'han sortit. Però l'únic que aconseguiran d'aquesta manera és que fins i tot aquells que no compartien el nostre projecte republicà l'abracin. Davant d'un estat que s'estimaven, que se sentien propi, però que avui veuen que no té cap problema, cap mena de problema, en legislar en contra seva i del seu futur i del futur dels seus fills. Entre els catalans i l'Estat, l'Estat s'ha escollit a ell mateix i tant li fa qui s'hagi d'emportar per davant, sigui independentista o no ho sigui. La nova forma de repressió s'assaja a l'Estat espanyol i quan vostès, senyors de Ciutadans, no els siguin útils, aniran a per vostès i llavors se'ls glaçarà el somriure. Senyors i senyores, el 21 de desembre la majoria republicana va tornar a guanyar, I en democràcia, quan guanyes i tens la majoria parlamentària, esculls un candidat i l'investeixes president del teu govern. Avui aquí havíem de votar un president. Avui aquí havíem de votar Jordi Turull. Com abans hauríem hagut de poder votar Carles Puigdemont o Jordi Sánchez. I avui, aquí, per fer-ho, hauria d'haver-hi molts diputats que no poden ser-hi. Volen guanyar als tribunals el que van perdre una altra vegada a les urnes. Deixi'm acabar, per acabar, que faci un moment referència al meu partit. Un partit amb 87 anys d'història. Un partit on en aquests 87 anys hem estat perseguits per l'exili, pels empresonaments de dos governs, hem patit l'afusellament del seu president, on una quarta part dels 70.000 militants d'Esquerra als anys 30 van ser empresonats, afusellats o van morir a la guerra. El president del partit avui, l'Oriol, és a la presó. I la secretària general, Marta Rovira, a l'exili, per evitar l'arbitrarietat d'una justícia que no fa honor al seu nom. Avui, desenes de militants, uns quants asseguts aquí, estan investigats en una causa general. I malgrat tot, aquí estem. Som més dels que mai hem sigut, més convençuts del que mai ho havíem estat. Seguim, com sempre, alçats. I sento dir-los que seguirem així. Alçats, davant seu, amb el cap ben alt. No ens fan por, no ens rendim mai. Persistim, persistim i persistim. Persistim i lluitem per ser, com el 1640, com el 1714, com l'any 36, com el 39, com el 78 o com el 81. Persistim per guanyar la llibertat. Som el fruit de moltes derrotes, però som la llavor de totes les victòries. No en tinguin cap mena de dubte. I ho farem junts. I serem encara més, molts més dels que caminem avui. Guanyem-nos la llibertat a cada pas. Fem-nos dignes d'aquest país. Abandonem la rancúnia. Transformem la indignació en energia i en coratge. Perseverem. Convertim la ràbia en amor i construcció. Guanyem-nos la llibertat abraçant a tothom. A tothom. Fem sentir la nostra veu dins i fora de les nostres fronteres. Denunciem, demanem ajuda, treballem, teixim, no ens aturem. Aixequem-nos, caminem des de la pau i per la pau, des de la fermesa i la convicció, fins a la victòria. Res s'atura, tot continua. Nelson Mandela deia que la major glòria no és no caure, sinó aixecar-se sempre. I també deia, jo no tenia una creença específica, excepte que la nostra causa era justa, era molt forta i que estava guanyant cada dia més i més suport. Nosaltres ahir, entre indignació, però també amb l'escalf dels nostres conciutadans,
vam copsar el profund sentit de les seves paraules. Visca la democràcia, visca la llibertat, visca la república i visca el poble de Catalunya. Ha parlat Sergi Sabrià d'Esquerra Republicana. Són els torns de 15 minuts que estan utilitzant els grups parlamentaris. Suspesa la sessió d'investidura, el president del Parlament ha donat l'ocasió perquè els presidents de cada grup parlamentari facin una locució de 15 minuts en què puguin expressar la seva opinió, el seu sentiment davant la situació política actual. Escoltem Roger Torrent.